Som i baixes carrer Major, l'espai que fem possible 8 emissores de la xarxa al Camp de Tarragona i cada 15 dies fem publicitat. Repassem campanyes, anuncis, marques, de la mà d'en Javi Franco, el nostre publicista preferit. Javi, bona tarda, benvingut. Bona tarda. Molt ben trobat. Escolta, Edu, podríem fer una cosa. Degut que els nostres amics de Constantí, els Pets, doncs es donen la introducció a la meva col·laboració i tenen uns grans temes com bon dia i bona nit, ostres, que facin el bona tarda i el posem com a introducció aquí. Mira, ben vist, escolta. Diguem, el Gavaldà i companyia, tu, el Lluís Per cert, en Lluís Gavaldà, que resideix per aquí Altafulla. Ostres, doncs escolta'm, tu. A veure si algun dia el veiem passar per aquí. El veiem, ho comencem, tu. I ho parlem. Ho negociem. Mira, ben vist, n'hi havia caigut. Escolta, veig que avui en primer pla has col·locat aquí un producte de quilòmetre zero. Sí, senyor. Jo, a part de ser publicitari de tota la vida, soc gran consumidor o de tastador, més que un consumidor, tastador de cerveses, sobretot les cerveses, com sabeu, les cerveses belgues que m'encanten. De fet, la setmana passada, fa 15 dies me'n vas fer una, que era una Double, i avui hem fet un intercanvi. Exactament. La fosca del meu poble, la fosca de Salou. Escolta, no parlarem de cerveses al llarg dels propers minuts, ens centrarem en d'altres qüestions, però abans de res, ui, he sentit alguna cosa rara, penso que era per comunicació interna, no passa res. Abans de llançar-nos de ple en el que avui hem d'explicar, t'he de dir que hem rebut un missatge d'un seguidor de la teva secció. Molt bé. De fet, ens ha escrit a través del canal YouTube on pengem els vídeos d'aquests espais, ens ha escrit en Jan Schautit. Home, el Jan és el fill del Guido, és gran amic i gran culer. Molt gran culer. Doncs, mira, per aquí va el comentari que ens deixa, i de fet que ens deixava en l'últim vídeo que compartíem, en què precisament qui t'acompanyava aquí era en Guido. Llegeixo el missatge. Hola, Eduard, soy un gran fan de Xavi y tenía una pregunta para él para su próxima entrevista referente al marketing. Dado el hecho de que el FC Barcelona ha sido demandado por mala praxis en relación con el caso de Negreira, si se demuestra que es inocente, ¿qué debería hacer el Barça para redimir su manchada reputación? Yo ya estaba pensando que deberían, si se demuestra su inocencia, demandar a las instituciones que iniciaron estas acusaciones. También hay una clara pugna entre Joan Laporta y Javier Tebas. ¿Sería un gran truco de marketing organizar un combate de lucha libre entre ellos que pudiera retransmitirse a todo el mundo? Así podrían arreglar las cosas en el ring de lucha libre mientras nos proporcionan un gran entretenimiento. Un gran abrazo, Xavi. Saludos, Jan Petit. El Jan Petit, sí, perquè hi ha un altre familiar del Guido que és més gran, i llavors jo sempre l'he dit, des que va néixer, l'he dit el Jan Petit. I quan era petit, el Jan, li cantava aquella cançó del Jan Petit quan balla. Sí. Doncs, escolta, em sembla molt bé això del combat de boxe, tu. Què vols que digui? Ho retransmitirem en directe, tu, per la ràdio, per carrer Major. Escolta, però dit el comentari ara, i fora la conya del combat, és evident que hi ha alguna voluntat d'atacar la imatge del Barça. Naturalment. Què es fa en casos així? A l'hora de recuperar el prestigi que potser t'ha fet perdre, ara unes declaracions malintencionades precisament que van a fer això. No existeix el que dirien els advocats jurisprudència, no? El que passa que crec que aquí l'última paraula encara no s'ha dit. La UEFA naturalment anirà contra el Barça, se la té jurada per lo de la Superliga, crec jo. El Tebas està claríssim que el Tebas també se la té jurada per el tema de la Superliga. I a veure, els culers volem conèixer la veritat. Però la veritat, no en la mesura que han completat, que això és impossible, això és mentida, creiem que és mentida o crec que és mentida, sinó tota aquesta manera que hi ha darrere i que es demostri, i llavors, a partir de que es demostra que hi ha que és mentida, doncs, escolta'm, sembla molt bé el que diu el Jan, vull dir, anar per totes, vull dir, legalment, naturalment.
I així es neteja la imatge? No, això que cuidem i que parlem tant, nosaltres aquí jo cada 15 dies? Jo crec que la imatge del Barça són 125 o 125 anys d'història o una cosa així, i crec que està per sobre del bé i del mal. Vull dir que no, la imatge del Barça no... Escolta'm, són molts socis, molts anys, hi ha milions de culers a darrere, en tot el món, la imatge del Barça no es destrueix, és impossible. Doncs crec jo. Ja està, no afegeixo res més. Si tenim temps, tornarem a parlar del Barça, però a la recta final de l'espai d'avui. Avui que, Javi, parlem de xupa-xups. Qui no ha consumit un xupa-xups? Igual que qui no ha consumit un cacolat, que hem parlat, un Danone, les grans marques del país, no? Doncs sí, efectivament, xupa-xups que va començar a mitjans del segle passat, del segle XX, a Barcelona, per un tal Enric Bernat, que venia de família confiters, vull dir que eren tota la seva... Ja era la tercera o quarta generació de confiters. El seu avi va ser un dels grans confiters de la primera part del segle XX a Barcelona i va muntar una empresa i va descobrir una cosa. Era un noi molt jove, era una persona de 20 i pico d'anys, i va fer un estudi, o va llegir un estudi que deia que el 65% dels consumidors de caramels normals, eren joves menors de 16 anys. I que, concretament, els nens tenien un gran hàndicap cara als pares, perquè els nens petits es treien el caramel de la boca, amb les mans, amb els dits, clar, que fan els nens, cosa normal i correcta. I s'embrutaven a la roba i tal i qual. Llavors, es va assabentar que hi havia una empresa en Ohio, que es deia Dum Dum, que fabricava uns caramels en Ohio, als Estats Units, i que feien uns caramels amb pal. I, ostres, va aconseguir això, i diu, hosti, tenim que muntar això aquí a Barcelona. I va aconseguir que una empresa molt petita, artesanal, de Barcelona li vengués les màquines d'un producte que es deia un caramel, que n'hi havia en pal, però era molt artesà. Era artesà, vull dir, es feia un a un, que es deia Gol. Li va posar ell de nom Gol. La va comprar una empresa que es deia Renyer. Renyer Societat Anònima, o Suïssa Renyer. I llavors va agafar i diu, o sigui, li posem Gol perquè és el caramel és la pilota i la boca del nen és la porteria, deia ell. I t'imagines això, vull dir que està... I llavors li va posar Gol. Això va ser... I el primer Gol que va sortir va ser l'any 1958. Però, bueno, això és el Gol, escolta, va voler ampliar, evidentment, ja no era artesanal, vull dir, va passar de l'artesanal a fer una producció en cadena, i a l'agència de publicitat que tenia aquell senyor, l'Enric Bernat, és curiosa la història, vull dir, per això m'estic estant una mica. Li va dir, escolta, anem a buscar un nom pel producte que no sigui Gol, perquè no funcionava i tal. I li va proposar 3 noms, l'agència de publicitat. Pals, perquè estava una cosa rodona amb un pal ficat, que era de fusta llavors. Que enginyosos, també. Sí. Rolls, R-O-L-L-S, i una tercera que sean xups. I aleshores ell va escollir xups, no? I ja tenien el nom. La primera campanya i les primeres coses que van fer, evidentment, era ràdio, encara no existia la televisió, era sobre el producte xups. Però aquesta agència, o una altra agència de publicitat, va fer un jingle d'una música molt enganxosa. Un jingle, una música molt enganxosa que es repetia per les ràdios, per les emissores, que només deia xupa, xupa, xupa un xups. Xupa, xupa, xupa un xups. Xupa, xupa, xupa un xups. I la gent es va enganxar molt a la gent i anaven cantant la gent, es va quedar amb el públic, xupa, xupa un xups. I d'ahir va canviar la pròxima campanya i ja no li deien xups, sinó li deien xupa-xups. Mira,
Tenim el jingle al que feia referència. És aquest. Tomándose caramelo panadera un chupa-chup. Redondo y dura mucho tomándose chupa-chup. Un palito lo sostiene para no mancharte tú. Alimenta y gusta mucho, cómprate tu chupa-chup. Gira que te gira, rueda que te rueda. Me gusta tu flora, tu sabor me llena. Tu sabor me llena de satisfacción. Por eso tomarnos canto esta canción, tomándose caramelo. Aquesta és una campanya, Xavi, de començaments dels anys 60. Sí, no existia la televisió, només era ràdio. Era una falca de ràdio. Escolta, si no li haguessin dit xups, avui potser estaríem dint xuparrols o xupapal. Sí. I si l'agència de publicitat no hagués fet el jingle de xupa un xups, doncs seria xups. Vull dir, però, escolta'm, això va ser un èxit impressionant. Va ser un èxit impressionant com caramel perquè no existien aquests... Bé, sí que existien, pel que has dit sí que existien, no? Existien a Amèrica, però... No es considera plagi, això? No, perquè no estava ni... Ell ho va fer molt bé perquè va aconseguir aquí a Espanya, per Espanya i crec que per Portugal o alguna cosa així, va aconseguir fer la patent. Però li van donar uns anys, com veurem ara. Li van donar uns anys, que caducava al cap d'uns anys. L'èxit de l'Enric Bernat, que era un pensador impressionant, del comerç del xupa-xup, va tenir dos èxits. Molts de nosaltres ho recordarem, jo recordo, que primer li va proposar un preu concret, una peseta. Un xupa-xup, una peseta. Un xupa-xup, i ara sentirem un jingle que parla d'això, un anunci que parla d'això, però sobretot estic pensant molt en els botiguers, diu, hosti, un lloc que doni molta publicitat al nostre producte, que es vegi el nostre producte i que també es pugui emmagazenar. I va crear... Aquella mena de paperines, no sé com... Correcte, era un cilindre transparent de plàstic que havia 50 xupa-xups i ell regalava 5. O sigui, el botiguer només pagava 45. I a sobre del cilindre, com tu molt bé acabes de dir, havia un con, que allà es podies posar 10 o el que sigui xupa-xups. La qual cosa ho tenien en el mostrador i tothom ho podia veure. Va ser un èxit impressionant. I una peseta. Era més car que la competència. Sí? Que la competència sense pal. Sense pal, perquè no existia el pal, no? Però, què passa? Per als botiguers era molt fàcil. Així no tenien que donar canvi. La qual cosa i guanyaven més diners. Mira, precisament hi ha una falca que el que reprodueix molt bé és això del xupa-xup, una peseta. Una peseta, un chupa-chup. Una peseta, un chupa-chups. Abra la boca, chupa-chup. Abra la boca a chupa-chup. Pero cuidado, que sea chupa-chups. No hay nada igual, ni que sea lo mismo. Por eso pida siempre chupa-chups. Compte que no et donin gat per llebre. Aquí ja t'ho adverteix. Hi havia una competència que no era bola, era allargat, que era la piruleta, en aquella època. Però era allargada amb un pal. Però no era la bola. Aquesta, com a anècdota us diré, que quan va pujar el producte prim, la matèria prima, per no canviar la peseta, i tota la competència i anaven augmentant, però ell el que va fer, per la banda de sobre de la pilota, del xupa-xup, la va tallar una mica perquè pesés menys, per estalviar-se matèria i mantenir la peseta com concepte. Vull dir, un xupa-xup, una peseta. Així de clar. I clar, els botiguers estaven superencantats per això. Déu-n'hi-do, Sí, era un fora. Escolta, parlem del logotip de xupa-xups perquè és també molt ràpid identificable, encara que no hi digui el xupa-xups al seu interior. Sí. Un dia va agafar aquest senyor, el Enric Bernat, va agafar el cotxe i va marxar a Figueres, a Portlligat, es va entrevistar amb el Dalí i li va demanar el logo.
i es veu que va pagar, no se sap molt bé, però es veu que va pagar una borrada. I el Salvador va dir, en una hora va crear el logo de Xupa Xup, que encara s'utilitza. De fet, aquí volia anar, que és un logotip que no passa de moda. O jo tinc la sensació, sense ser expert en disseny, que no passa de moda. No, i a més ha evolucionat una mica, però petites coses, però que existeix des de... Mira, això va ser en l'any 69, o sigui, es va crear aquest logo en l'any 69 i encara existeix, naturalment. Escolta, què passa a mitjans dels 70? Abans parlaves de la llicència, de la patent. Doncs al 74 va acabar la patent. I es venia... Ell va començar a exportar, a fer coses, no? Va començar a obrir en Bayona una fàbrica a França, però llavors, quan va al 74 va aspirar a la patent, llavors la competència va entrar a tope. Ell venia el 90% a Espanya, a l'estat espanyol, i el 10% fora. Va caure les vendes impressionant, però què va passar? Va invertir el tema. I el 90% de la fabricació l'exportava i el 10% el mantenia a Espanya. Va obrir llavors, aquí tenia molta competència, llavors va obrir a França, a Xina, a Rússia, a Índia, a Japó, a Mèxic, fàbriques per tot el món i si entrem en YouTube veurem quantitat d'anuncis de Xupa Xup en tots aquests llocs, perfectament, vull dir, tant. I va mantenir, d'alguna manera, va mantenir l'empresa, però gràcies sobretot a l'exportació que feia o les empreses que feien de fora. A dia d'avui, Xupa Xups, té encara presència aquí a casa nostra? Sí. En aquells moments, el que va passar és que van acabar... Ell va fer unes inversions. El primer que es va retirar al 91 i s'ho va deixar el seu fill, Xavier. No Xavi, Xavier. El Xavi sóc jo. El Xavier, el seu fill es deia Xavier Bernat. I aleshores va fer una quantitat d'inversions raríssimes, com comprar una companyia d'assegurances que en aquella època va ser molt mediàtica, negativament mediàtica, com va ser les assegurances Iberia, crec que es deia Iberia, sí, Iberia, Seguros Iberia. I inclús va comprar la Casa Batlló. La família Bernat va comprar la Casa Batlló. Ara no sé si encara és d'ells, no? I va anar, a partir del 90, del 2000 sobretot, va anar molt malament i baixen totalment les vendes, les inversions eren molt dolentes i una multinacional, la segona multinacional mundial, italiana, Perfetti Van Mel, perquè era Perfetti que va comprar una empresa holandesa, Van Mel, i es diu Perfetti Van Mel, va comprar Xupa Xup i fàbrica. La fàbrica segueix estant, perquè Xupa Xup va començar al carrer... És a dir, que continua Xupa Xups en els orígens, però ha canviat de mans. Exacte, vull dir, la fàbrica crec que encara està en Sant Esteve de Salsorribes, vull dir que aquí al costat. Ell va començar al carrer, una petita fàbrica, al carrer Menéndez y Pelayo de Barcelona, i després va fer aquesta gran empresa. Escolta, tenim un darrer anunci, precisament de Xupa Xups. D'aquesta època. Va, que l'escoltem i ara el comentem. Sí. De todos los anuncios que vienen a continuación, probablemente no te interese ninguno de ellos. Así que mejor vete a buscar un Xupa Xups. Això és obra del Gran Bassat. Del Gran Bassat, del Gran Culer Bassat, no? I sí, va ser... A veure, no és gens corporativista, no? Perquè es carrega els anuncis que venen després, no? Però, bueno, és un gran anunci. Va fer diversos anuncis. Va ser l'última època d'ells. Influencers. Influencers. Ho guardàvem pel final. Xupa Xups és el primer anunciant que fa servir influencers. Sí. Jo diria, jo l'he anomenat influencer, perquè és que quantitat... Ho posem entre cometes. Això dels influencers, vull dir, queda aquí entre nosaltres. Però el que sí és cert que ell va començar... Havia una... Jo no sé si es pagava, si no es pagava llavors, el que parlarem, però no ho desconec. Però havia una sèrie de televisió que es deia, que la feia el Teli Savalas, que era Koja, que era un inspector de policia i tal, que era rapat el cabell com jo,
però molt més guapo, i sempre anava amb un xupa-xup. A totes les sèries anava amb un xupa-xup. No? Això va ser el començament, però és que després, a part de que han sortit, doncs jo què sé, les astronautes del Mir, de l'estació russa, hi ha una imatge que surt en un vídeo que surten amb els xupa-xups allà volant, jugant i tal, no? Però sobretot Spice Girls també i tal, el Rivaldo, però sobretot el gran Johan. Home, i tant. Johan Cruyff, ens ve la imatge segurament ara, o bé amb la cigarreta, o bé amb el xupa-xup, quan precisament té tots els problemes cardíacs derivats doncs, del tabac. I va tenir que deixar el tabac, tots ho sabem, que era entrenador del Barça. El van fer una operació a cort obert, i van treure el tabac i ell anava amb el xupa-xup. Tant és així que sempre estava amb el xupa-xup. I llavors, en els anys 92, 93, 93, 94, el Barça va guanyar 2 vegades la Lliga, al Real Madrid, a l'última jornada al Tenerife. I aleshores el Real Madrid feia molta conya perquè, clar, jugava molt bé al Barça en aquella època i deien en plan conya el Dream Team en plan conya, que era el Dream Team en plan conya. I a veure si ara guanya la primera lliga, es tenen que callar. I la segona lliga, aquesta vegada estava el Jorge Valdano, ex-merengue, d'entrenador en el Tenerife, i torna a guanyar el Tenerife. I llavors es va tenir que menjar una altra vegada els merengues, el del Dream Team. Però llavors, el gran Hristo Stoichkov, però darrere d'això hi ha algú que... Segurament, però ell diu que es va encarregar per l'últim dia, si guanyaven la Lliga i tal, igual, no sabem d'on va sortir, un macro gegant xupa-xup un xupa-xup que potser tenia, no sé, 80 centímetres. Sí, de 375 grams, que diu que va estar 9 hores per assecar-se o alguna cosa així, he llegit, no? Assecar-se el producte, no? I va sortir ell a celebrar el gol, el triomf del Barça, amb aquest xupa-xup i tal. I a partir d'aquí tothom demanava un xupa-xup així gegant. No es va poder, naturalment, fer, però van fer una de goma, un inflable xupa-xup que, escolta'm, per les platges de Torredembarra jo les he vist. Vull dir, que es comprava un xupa-xup així gegants en plan conya per ficar-lo en el... El Jorge Lorenzo, gran culer també, per cert. Quan va guanyar el campionat va fer moda... Recordo que el portava el casc, no? El casc, sí senyor, el casc. I, escolta'm, les vendes, jo me'n recordo la meva filla, li vaig tenir que regalar, valia molt més, no? Començava a anar amb moto, amb una moto de 50, i em va demanar un casc del Lorenzo, del xupa-xup, tu, i li vaig tenir que regalar un casc del xupa-xup, tu. Escolta, del xupa-xup d'una passeta, a dia d'avui, el xupa-xup, què? No sé, l'última vegada que vas veure un, bueno, no, l'última, quan vaig fer el canvi, no l'última vegada que vas veure un, ara no sé quan val, però quan van fer el canvi de peseta a euro, valia 15 pessetes. Ara no sé com val. Quan va fer el canvi, és a dir, l'any 2002 era el canvi de... 15 pessetes. 15 pessetes? 15. Ostres, em deixes glaçat. Segur que avui val molt més. Ves que no s'apropi l'euro. Exacte, millor. Igual val €1, jo què sé, no tinc idea. Xavi, com sempre, un plaer. Gràcies per la teva visita. Aprenem moltíssim avui entorn de xupa-xups. Per cert, que tot el que oferim amb el Xavi i d'altres espais d'aquest programa ho compartim després en el servei de Ràdio a la Carta, el podcast, fins i tot en format vídeo en els canals YouTube de les emissores que fan possible Carrer Major. Així que, si vostès volen recuperar alguna d'aquestes anècdotes, ja ho saben, tan sols amb un clic en tenen prou. I si ens volen deixar un comentari... Com el Jan Petit, la setmana que ve, d'aquí 15 dies, ho comentarem. Xavi Franco, gràcies. A vosaltres, molt amables. A reveure. Adéu.